Hola, molt bona tarda. Unanimitat de totes les forces polítiques en la mesura proposada per l'equip de govern per bonificar la plusvàlua a les persones afectades per una execució hipotecària o dació en pagament. És una de les propostes que es van aprovar ahir al vespre al ple del mes d'abril. Els explicarem en detall què va passar en aquesta sessió plenària, però també altres temes que avancem en titulars. Nou robatori en un comerç al centre de Terrassa. Dos individus han rebentat els vidres de la botiga que Movistar té al carrer Cremat i s'han endut diversos telèfons. El Terrassa buscarà aquest diumenge trencar la dinàmica d'empats en el seu desplaçament a Gavà. Els de Miqui Carrillo estan obligats a sumar els 15 punts si volen aspirar a l'última plaça de play-off. Mishima, Àlex Ubago, Diango, Fangoria i la Salseta del Poble Sec actuaran a la Festa Major de Terrassa. És només un avançament del programa que s'està preparant i que té en compte les preferències de la ciutadania. Comencem amb les notícies relacionades amb el ple d'abril celebrat aquest dijous. La proposta de l'equip de govern de bonificar la plusvàlua als desnonats s'ha aprovat amb l'acord de tots els grups municipals. Mentre el govern central no modifiqui la llei, l'Ajuntament assumirà aquesta despesa que aquest any podria beneficiar a 700 famílies. Unanimitat de totes les forces polítiques en la mesura proposada per l'equip de govern per bonificar la plusvàlua a les persones afectades per una execució hipotecària o dació en pagament. Demanaran al govern que modifiqui la llei per canviar aquesta situació. Mentre no sigui així, l'Ajuntament assumirà la despesa, reconeixent el dret a rebre un ajut social compensatori en considerar que es tracta d'una injustícia tributària. Són els subjectes passius, és a dir, les famílies, les que han de fer front a aquesta situació. Evidentment, aquesta situació és una situació clarament injusta en contra de les famílies que, a més de part de l'habitatge, a més de que ja moltes vegades han pagat una part important, doncs, a més que encara els quedi una part per pagar, doncs, han de fer front a aquest impost. El drama social que el senyor Turmo vostè es referia, aquesta voluntat de protecció a les famílies, continua. Jo crec que han tingut l'oportunitat i la possibilitat en el debat del Congrés de Diputats i de Diputades aquests dies d'escoltar doncs, o de fer cas al que gairebé 1,5 milió de signatures de ciutadania, dels ciutadans i ciutadanes del conjunt de l'Estat espanyol demanaven, que era la dació en pagament. No? I en canvi han fet una modificació que en el fons jo crec que continua o està més en la línia de protegir els interessos del mercat hipotecari que no les famílies. Els grups de l'oposició han coincidit en la injustícia que suposa el pagament d'aquest impost a qui ja ha perdut la casa en aquestes condicions. Per això el seu vot ha estat positiu. El PP ha introduït un seguit d'esmenes en el redactat que el govern ha acceptat. Compartim que es demani la modificació de la regulació d'aquest impost i que mentre que això no es produeixi, doncs des de l'Ajuntament i des dels ajuts socials, aquests serien uns i d'altres doncs, que s'articulen des d'aquesta administració, es cobreixi aquesta situació i aquelles persones i famílies que es trobin doncs, en totes les situacions que es detallen a la proposta en l'acord segon, doncs disposin d'aquesta ajuda i no acabin pagant un impost que certament nosaltres entenem i compartim amb el senyor Vega, que és absolutament injust, que després del drama social ja que estan vivint i que perden el seu habitatge, doncs a més tinguin que pagar l'impost de la plusvàlua. Per la transmissió de l'habitatge mitjançant la dació en pagament o per l'execució hipotecària, tal com vostè molt bé ha dit, no existeix cap mena de bonificació fiscal, pel que sembla doncs, que ens trobem davant d'una falta d'adaptació a la realitat actual de la llei d'hisenda local. Per això valorem positivament la proposta efectuada per l'Ajuntament, ja que no tenim possibilitats d'efectuar l'eximència d'aquest impost. L'Ajuntament considera que aquest any podran beneficiar-se d'aquestes bonificacions unes 700 famílies. El cost per al consistori superarà els 400.000 euros. Tots els grups municipals, excepte el PP, també han aprovat una proposta del PSC que aposta per l'habitatge social, la dació en pagament i l'augment d'impostos als habitatges buits. Demana la derogació del decret que endureix les condicions d'accés a la jubilació anticipada tampoc ha rebut el recolzament dels populars. Terrassa vol aturar els desnonaments apostant per l'habitatge social, per la dació del pis i per augmentar els impostos als habitatges buits. Aquests són alguns dels acords que han tingut una majoria en el ple, a excepció del Partit Popular, que s'ha oposat en tots els punts d'una proposta del Partit dels Socialistes. La resolució contempla l'expropiació dels habitatges als bancs que els tinguin en procés d'execució hipotecària. Els populars han defensat la reforma de la llei hipotecària del govern central i han recriminat als socialistes no haver actuat abans. El govern central, desgraciadament,
no aprovarà la llei d'iniciativa popular que més d'un milió i mig de persones van aprovar, i nosaltres el que demanem amb urgència, perquè tenim un problema greu a la ciutat i a la resta de l'Estat, és que s'aprovi aquesta mesura que demanem. I aquesta mesura no és una altra que aturar els desnonaments a través d'una figura que ja s'està aplicant en altres comunitats com Andalusia o Canàries. Això vol dir l'expropiació d'aquells pisos que es trobin en procés hipotecari. Aquí sí que hi ha un conflicte. Aquí hi ha un conflicte entre famílies davant el sistema financer, entre famílies davant el mercat hipotecari, entre famílies davant de les cèdules hipotecàries. I no és veritat, i és un dels arguments que el Partit Popular fa servir, que la dació suposarà enfonsar el sistema financer. No és veritat. Nosaltres dèiem instar el govern i el Parlament de Catalunya a articular un nou impost als bancs, promotors i altres entitats jurídiques que tinguin pisos buits amb l'objectiu d'evitar la desocupació permanent d'habitatges i incentivar el mercat de lloguer. Però aquesta idea d'utilitzar la fórmula d'Andalusia no ens sembla correcta. En dubtem de la seva efectivitat. Segon, planteja un escenari molt ampli d'inseguretat jurídica. I tercer, el cost és molt elevat, perquè s'han de resoldre cas per cas. Crec que és un exercici d'hipocresia i cinisme per part del Partit Socialista espectacular. No crec que els desnonaments siguin un problema de l'any 2013, ni que siguin un problema de l'any 2012. Crec que és un problema que portem arrossegant 5-6 anys tranquil·lament. On eren vostès a l'any 2006-2007, quan començava aquesta onada, aquest drama dels desnonaments? On estava el Partit Socialista? D'altra banda, Terrassa demanarà la derogació del decret que endureix les condicions d'accés a la jubilació anticipada i dificulta cobrar el subsidi d'atur als majors de 55 anys. Amb els vots del Partit Popular en contra, el regidor de l'àrea de serveis a les persones ho ha definit així. És actuar sobre un problema que aquesta llei o que el partit del govern mateix ha creat, no? Creen una injustícia i després s'ofereixen a resoldre la injustícia provocant la injustícia més gran. La proposta apel·la a recuperar el consens polític i social del Pacte de Toledo sobre les pensions. Una altra proposta, que en aquest cas era d'iniciativa, de la majoria del ple aprovat, ha estat la de recolzar la iniciativa legislativa popular per establir una renda mínima als ciutadans més necessitats. També s'ha aprovat prioritzar els programes socials per combatre la pobresa familiar i infantil. El ple ha aprovat una moció d'iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa per donar suport a una iniciativa legislativa popular que impulsen una vintena d'entitats perquè el govern atorgui una renda garantida de ciutadania. L'objectiu és minimitzar els efectes de la crisi en la població més desafavorida, mantenir la cohesió i evitar la marginació social. El Partit Popular ha votat en contra per tractar-se d'un tema de competència supramunicipal i ha posat en dubte la viabilitat i l'eficàcia de la mesura. És una mesura políticament molt moderada. No s'està plantejant repartir la renda, no s'està plantejant repartir la riquesa, no s'està plantejant ni tan sols repartir el benestar. S'està plantejant únicament garantir la supervivència, garantir els mínims vitals. Em sembla evident que això ha de ser la prioritat de qualsevol govern. Nosaltres participarem també i farem perquè tingui les firmes necessàries perquè pugui entrar al Parlament i la veritat perquè sigui aprovada. Hem de dir que nosaltres entenem que aquesta renta és un dret que està en l'Estatut, és un dret que necessita un desenvolupament i per això se recullen firmes i per això hem de felicitar que sigui una iniciativa per part de col·lectius que no són grups polítics. El que estem fent aquí és, i ho apuntava el senyor Salvador, desenvolupar la llei fonamental de Catalunya, l'Estatut de Catalunya, per tant és evident que hi hem de donar suport, i el segon, treballar en un model de participació ciutadana en el que creiem implicar la ciutadania. Per tant, també donarem suport en aquest segon punt. Aquesta renda garantitzada de ciutadania també la vam votar a favor nosaltres amb aquell estatut. Si és viable o no és viable econòmicament hablando, i si al final no estaremos creando falses expectatives a los possibles beneficiarios. I eso es algo que en estos tiempos no nos podemos permitir. En segundo lugar, nos plantea también dudas respecto a si este tipo de medida con estas características en realidad no desincentivaría la participación activa en el mercado de trabajo. D'altra banda, Terrassa prioritzarà els programes socials per combatre la pobresa familiar i infantil,
a l'espera que la Generalitat aprovi les taules d'infància municipals, un projecte que l'Ajuntament crearà amb els diferents sectors implicats a la ciutat. Aquests acords són la resposta a una moció de Convergència i Unió que demanava mesures especials per combatre l'augment de la pobresa infantil arran de la crisi. Les esmenes de socialistes i d'iniciativa s'han aprovat amb la seva majoria i han rebutjat la proposta inicial dels nacionalistes. Les dues mocions presentades pel Partit Popular en aquest ple han estat rebutjades. Ni es posaran càmeres de seguretat a la plaça Catalunya per evitar el vandalisme, ni augmentaran les bonificacions fiscals per a nous negocis, tal com demanaven els populars. El Partit Popular no ha aconseguit el recolzament majoritari del ple per tirar endavant les dues mocions presentades a la sessió. D'una banda, el PP ha proposat instal·lar càmeres de videovigilància a la plaça Catalunya i ha anunciat que en propers plens apuntarà a altres localitzacions. Des del partit consideren que és un instrument de prevenció i sanció necessari per garantir el civisme i actuar contra el vandalisme. A més, han acusat l'equip de govern de passivitat davant d'aquests actes que asseguren tenen un elevat cost econòmic per la ciutat. I nosaltres seguim pensant que són necessaris instruments i mecanismes de prevenció, d'una banda, front d'infracció i de sanció. I de sanció, ja ho diem des d'aquí, per quan es comenci a treballar, esperem algun dia amb la revisió de l'ordenança de convivència, i de sanció econòmicament exemplar. Jo, de veritat, quina por tenen? Quina por tenen d'adoptar mesures en aquest àmbit? No ho entenem. No ho entenem. Hauríem de començar, i fa anys que els estem dient, per deixar de donar d'esquena les problemàtiques reals de la ciutat i afrontar-les i prendre mesures. La mesura ha comptat amb el recolzament de Convergència i Unió, que ha apuntat que calen mesures extraordinàries en aquest àmbit i que l'ús de càmeres actua de forma dissuasòria i preventiva. Estem d'acord amb el que comenta el grup municipal del Partit Popular de Catalunya, que s'ha d'impulsar un pla de treball contra l'incivisme i el vandalisme. Notem per descomptat la manca de voluntat de l'equip de govern per prendre mesures per evitar els nombrosos actes vandàlics i incívics que es produeixen a les nostres carrers i places. També tenim de comentar sobre la proposta del grup popular que la ciutat ara mateix ha més de 40 càmeres de seguretat. Sabem que la majoria són per temes de seguretat vial, però també es podria donar servei a la videovigilància. L'equip de govern s'ha oposat frontalment a la proposta. Asseguren que ja s'està treballant per combatre aquests actes des de diferents àrees i han defensat que cal treballar des de l'educació i la pedagogia. Terrassa i Catalunya també. Constituïm un territori raonablement segur. Les càmeres de vigilància col·locades en una plaça pública tenen o suposen una afectació directa als drets i les llibertats de les persones que la freqüenten, que la utilitzen, que hi passegen. Una decisió com aquesta ha de respondre al principi de proporcionalitat i a l'existència d'un risc real per la seguretat de les persones. De les dades que disposem, no es desprèn en cap cas que la plaça de Catalunya sigui un espai especialment conflictiu, que hi hagi un risc real per les persones, per la seguretat, per sobre d'altres espais de la ciutat. Utilitzar, o a vegades fins i tot, estic buscant, fins i tot estimular la sensació d'inseguretat pot tenir conseqüències perilloses. I estem en una ciutat raonablement segura. I fa 4 dies vostè i jo, la senyora Labòria, assistien al Consell Municipal de Seguretat i se'ns presentava l'informe per part de Policia Municipal, se'ns presentava l'informe per part de Mossos i les dades no s'incrementaven. D'altra banda, el PP ha demanat elaborar un pla municipal d'incentius fiscals per estudiar l'ampliació de les bonificacions per l'inici d'una nova activitat econòmica i la creació d'ocupació. La formació considera que és un àmbit prioritari i estratègic i que existeix recorregut per treballar-hi. L'equip de govern no ha donat suport a la proposta per considerar que aquest debat correspon al ple d'ordenances. A més, ha defensat que l'Ajuntament de Terrassa és un dels que aplica el major grau de bonificacions i que té una pressió fiscal més moderada. En aquest cas, Convergència i Unió s'ha abstingut en la votació per considerar que és una proposta en blanc i que és més oportú debatre aquest tema en el debat d'ordenances. Pel que fa a les propostes de Convergència i Unió, de les dues presentades només s'han aprovat una, la de demanar al govern espanyol que redueixi l'IVA en les activitats esportives. Convergència i Unió ha aconseguit el vot favorable de l'equip de govern per demanar al govern de l'Estat que replantegi i redueixi l'IVA en l'àmbit de l'esport. La proposta de resolució de Convergència i Unió defensa la vessant saludable de la pràctica esportiva, així com la seva funció social i com a sector estratègic arrelat al territori. Passar els serveis prestats a persones físiques que practiquen l'esport del tipus impositiu reduït al tipus general comporta discriminar específicament a un sector que és intensiu en mà d'obra i que està molt afectat per la situació de crisi.
Nosaltres pensem que l'aplicació del que sol·licitem no tindria cost econòmic afegit, ja que l'augment impositiu d'aquestes activitats ha comportat una disminució del consum dels serveis esportius i, per tant, de la recaptació esperada. A la inversa, l'aplicació de l'IVA reduït augmentaria el seu consum i mantindria constant el volum de recaptació. Estem fent un trànsit molt perillós. És això que havien construït de l'esport per tots, perquè en una societat moderna a l'esport té tots aquests valors, és això que havien construït de que l'esport sigui per tothom, que tothom sigui accés, tingui accés, s'està convertint en aquests moments en un privilegi. La moció s'ha aprovat amb l'únic vot en contra del Partit Popular, que no ha volgut entrar en el debat per considerar que es tracta d'un tema d'àmbit no municipal. La coalició nacionalista també ha proposat la creació d'un grup de treball per reorientar l'activitat del Parc Audiovisual de Catalunya. Consideren que, malgrat que l'activitat en els platós és bona i creixent, la implantació d'empreses és molt reduïda. Apunten que un 70% de l'edifici està buit i que això suposa a l'Ajuntament 1 milió d'euros cada any. El PP s'hi ha mostrat d'acord i ha demanat una anàlisi profunda del projecte. Han titllat la situació del PAC de lamentable i han alertat que Terrassa no es pot permetre aquesta despesa. Des de l'equip de govern han tornat a defensar la viabilitat del projecte i l'aposta de futur que suposa. Han lamentat que l'oposició vulgui estigmatitzar el projecte i els ha demanat complicitat i lleialtat política. Nou robatori en un comerç al centre de Terrassa. Si la setmana passada va ser a la perfumeria Júlia, aquesta matinada han entrat a la botiga que Movistar té al carrer Cremat. Ha estat cap a 3:15 de la matinada. Els lladres han rebentat el vidre amb un bloc de ciment, el mateix mètode que van utilitzar per robar la perfumeria Júlia del carrer Major. Els assaltants eren dos individus encaputxats que anaven en un Seat León de color blau fosc. Fins al lloc dels fets s'han traslladat patrulles de la Policia Municipal i dels Mossos d'Esquadra, alertades per l'alarma de l'establiment. Una hora després del robatori han localitzat el vehicle ple de telèfons mòbils a Barberà del Vallès. Finalment han pogut detenir un lladre. L'altre, però, ha agredit un policia local de Barberà i ha sortit corrents. Tot indica que els mateixos individus haurien comès un robatori similar unes 2 hores abans a Mataró. La formació professional en alternança, és a dir, estudiar alhora que es treballa en petites i mitjanes empreses, facilita la posterior inserció laboral. Així ho ha constatat el Centre Salesians de Terrassa, on fa 3 cursos que apliquen aquest mètode amb bons resultats. Aquest dijous a la tarda aquest tema ha protagonitzat la taula rodona que ha tancat l'11a edició de les Jornades Professionals i Tecnològiques. L'acte ha comptat amb la presència de Josep Maria Marco, secretari tècnic del Consell de l'AFP de Terrassa, Antoni Abad, president de la SACOT, Xavier Casares, president del Consell Català de Formació Professional, i Melcior Arcarons, director general d'FP Inicial i Ensenyaments de Règim Especial. Després de la taula rodona s'han lliurat els reconeixements a les pimes col·laboradores i els 7ens premis CIT als alumnes i tutors. Diversos centres educatius de Terrassa s'han sumat a les accions que es van convocar ahir arreu de Catalunya per protestar contra la nova llei d'educació, la LOMCE, i les retallades. L'Institut Terrassa, per exemple, va organitzar ja a la tarda activitats com una xerrada de debat i la presentació del llibre Assalto a l'educació, d'Eduardo Luque. Part de la comunitat educativa de l'escola Can Montlló ha dormit aquesta nit al centre i ha organitzat diverses activitats. Nova entitat social a Terrassa, neix l'associació Tercera Edat Vall Paradís. De moment, però, no tenen local on reunir-se i fer activitats i en demanen un. El primer acte ha estat una xerrada sobre l'actual legislació dels drets de les persones grans al Museu Tèxtil. Abans de perdre la capacitat intel·lectual, les persones grans han de designar legalment un tutor o un administrador de béns. La llei també contempla poder demanar a l'administració un assistent personal per complementar la pèrdua de capacitat de la gent gran. Així ho ha explicat l'advocat de la Federació de Grups de la Gent Gran de la Comarca en una conferència al Museu Tèxtil sobre l'actual legislació dels drets en la tercera edat. La xerrada representa l'estrena pública de la nova Associació de la Gent Gran de Vallparadís, que neix amb la necessitat d'un local per a les seves activitats. I si no hi ha local no podem fer res. A on ens reunim? A on ens posem en lloc? Vull dir, hi ha d'haver un puesto. Quan hi hagi un puesto, aquí n'hi ha molta de gent gran. Molta, encara que ara no en vinguin gaires, perquè fa mal dia, però n'hi ha molta.
poder no en volem ser, però en som. I si hi ha un puesto que puguem acollir-nos i de dir, doncs, aquí, que no haguem d'anar a desplaçar-nos a lluny. La nova entitat mostra el dinamisme associatiu de la ciutat. El teixit associatiu de la nostra ciutat és molt ric en entitats que participen i treballen tant amb la gent gran com amb altres activitats a la ciutat. És una entitat més que forma part d'aquest teixit i això vol dir que Terrassa està molt viva i que realment li preocupa les persones grans, les persones amb necessitats. La nova associació pensa en un centre d'activitats per a la gent gran amb tasques de prevenció per la dependència, tallers de memòria i de mobilitat, però sobretot un centre de relacions socials que combatin la soledat de la gent gran. Com és habitual, la darrera setmana de cada mes, la Comissió 8 de març de Terrassa organitza una concentració al Raval de Montserrat per recordar les víctimes de la violència masclista i condemnar aquesta xacra social. Aquest dijous, a 6:45, un grup de ciutadans i ciutadanes s'han reunit en aquest acte simbòlic per llegir un manifest i fer un minut de silenci. La regidora de Polítiques de Gènere, Almudena Almagro, amb altres regidors, també hi ha participat. Des de principis d'any, 19 dones han estat assassinades a Espanya a mans de la seva parella o exparella. Segons un estudi fet per l'Institut Basc de Medicina Legal, les agressions per violència de gènere s'han incrementat un 4,2%. També ha augmentat espectacularment, en un 26%, la violència dins la família. Temps ara per la informació esportiva. El Terrassa Futbol Club intentarà guanyar aquest diumenge contra la Bòbila de Gavà. Els agarens han empatat els darrers partits disputats i ja només els queden 5 jornades de Lliga. Estan obligats, doncs, a la victòria si no volen dir adeu definitivament al play-off d'ascens. El Terrassa buscarà aquest diumenge trencar la dinàmica d'empats lluny de l'Olímpic en el seu desplaçament al municipal de la Bòbila de Gavà. Queden 5 jornades per acabar la Lliga i els de Miqui Carrillo estan pràcticament obligats a sumar els 15 punts si volen aspirar encara a l'última plaça de play-off que ocupa el Manlleu. Precisament els osonencs juguen dissabte a Vilassar, per la qual cosa el Terrassa ja coneixerà què haurà fet el seu rival més directe. Els agarencs es trobaran un rival que ho té tot fet aquesta temporada. Amb 43 punts, el Gavà ocupa una tranquil·litzadora novena posició. No pot aspirar al play-off descens i després de la seva última victòria contra la Muntanyesa, el descens també està molt lluny. De fet, amb un punt o fins i tot perdent, els del Baix Llobregat podrien assegurar la permanència de forma matemàtica. Per aquest partit, Carrillo no podrà comptar amb Vinuesa, que continua lesionat, i Alberto García, que haurà de complir un partit de sanció després de ser expulsat davant del Vic. Raúl Barrientos, que es va haver de retirar amb molèsties en l'última jornada, i Javier González són dubtes, però tot sembla indicar que entraran en la convocatòria. El tècnic del Terrassa recupera Sergio Montero després de complir la sanció d'un partit, però el davanter podria començar des de la banqueta, després de l'excel·lent imatge que han donat els més joves de la plantilla, Marc Vilajosana i Juancho. José María Quintana Carmona, del Col·legi de Girona, serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 12 del migdia i que es podrà seguir pel 95.2 Ràdio. Mishima, Diango, Fangoria o Àlex Ubago són alguns dels noms que passaran per la Festa Major de Terrassa 2013. És només una part del programa que l'Ajuntament prepara per la Festa Gran de la ciutat. Àlex Ubago, Diango, Fangoria i Mishima són alguns dels grups que actuaran per Festa Major. El Ball de Rebella de dissabte a la nit a la plaça Vella anirà a càrrec de la Salseta del Poble Sec, una de les orquestres més reconegudes del país. És només un avançament del programa que està preparant el Servei de Cultura i que té en compte les diferents inquietuds i preferències de la ciutadania. Mishima actuarà divendres 28 de juny a la nit al Parc dels Catalans, on interpretarà els temes del seu darrer treball, L'amor feliç. L'escenari del Parc dels Catalans també acollirà el concert de Fangoria el dissabte 29 de juny a la nit, on presentarà el disc Quatricomia. A la mateixa nit, però, a la plaça Nova actuarà Diango, després d'una gira per diversos països del continent americà. L'artista, que compta amb més de 60 treballs discogràfics, 55 discos d'or i 40 de platí, interpretarà els temes del seu darrer treball, Punyalades en el alma, editat l'any 2010. El programa musical de diumenge 30 de juny a la nit proposarà un concert d'Àlex Ubago al Parc dels Catalans. El cantant donarà a conèixer el seu darrer àlbum, Mentiras Sinceres. Per Festa Major també actuaran grups de Terrassa, seguint l'aposta de l'Ajuntament per potenciar la música feta a la ciutat. La programació completa es presentarà a mitjans de juny.
Amb aquesta notícia marxem. Tindran més informació al terrassadigital.cat, als butlletins de la ràdio municipal i també a través de les xarxes socials, al Facebook i al Twitter. Gràcies per la seva atenció i que passin un bon cap de setmana. Ens tornem a veure dilluns.